Un cotxe ha causat destrosses aquest diumenge al matí a la Plaça de la Corona de Granollers. Com es pot veure en aquesta fotografia, el cotxe ha quedat amb cops importants al seu frontal. Al voltant de les 7 del matí, el vehicle ocupat per tres joves ha entrat a la plaça trencant els pivots de control, destrossant un banc i topant amb un arbre. Després del xoc, els joves han fugit i encara no han pogut ser identificats.